però jo crec que enguany hem fet història d'una manera especial. De fet, si ara poses en Wikipedia Lluís Vives, a la tercera o quarta línia ja te parla de la primavera valenciana i dels fets que han tingut lloc així estos últims mesos. És a dir, que d'alguna forma estos xiquets i xiquetes nostres han fet història, estan fent història. I per això crec que tots en conjunt hem après més que mai. Hem après dins i fora de les aules. Hem après molt dels professors i dels llibres, però també hem après al carrer, a les assemblees, en la forma d'organitzar-nos, de defensar-nos. Estem aprenent inclús legalment coses que ni sospitaven. Ara estem fent-nos ja uns experts en dret, en al·legacions i en tot això. I estem aprenent a ser ciutadans responsables i lliures. Això és molt important, tan important només que l'ensenyament acadèmic. De manera que jo crec que aquest curs quedarà molt ben gravat en la memòria de tots. Jo, per acabar aquest punt, subratllaré una imatge que crec que és de les que quedaran més fortament gravades. I és aquella imatge que es repetia molt a finals de febrer, quan arribàvem cada matí a l'institut i vèiem a la porta de la Verge, ahir a Marquès de Sotelo, uns rams de flors i baix uns cartells que posaven "Gràcies, Lluís Vives, per despertar a València". Molt bé. Però deixem allà el record perquè si no ens allargaríem molt. Ara volia donar-vos als alumnes que se'n van enguany, volia donar-vos també un consell, i és que no podem quedar-nos allí. És a dir, no penseu que hem guanyat res en especial. Vull dir, tenim una llavoreta, però si aquesta llavor no la cuidem, no la reguem i no la desenvolupem, ens quedarem igual o pitjor que abans. És a dir, que està molt bé lluitar un dia o uns quants dies, però que la lluita per una societat més oberta i democràtica ha de ser permanent, ha de ser com l'aprenentatge, una cosa diària. Cada dia hem de seguir i cada dia hem d'aprendre. I és molt important també que no caigueu en la trampa del lluitador. La trampa del lluitador és la supèrbia i el fanatisme. És a dir, no creure mai que teniu la raó per damunt de tot i no creure mai que sou els millors. Mantindre-vos oberts, mantindre-vos tolerants i mantindre-vos sempre en un procés continu d'aprenentatge i maduració. I d'esta forma crec que podrà seguir tant la maduració vostra individual com la col·lectiva. És molt important, acaba ja, és molt important que sigueu els millors, no solament a l'hora de defensar drets, sinó també a l'hora de ser els millors en les vostres futures carreres o cicles superiors. Els millors metges, els millors artistes, els millors científics, els millors pensadors, els millors en qualsevol de les professions que tingueu. Heu de ser els millors, perquè sou els de Lluís Vives. I ja per acabar volia simplement despedir-me. Despedir-me dient-vos això, adeu i gràcies. Adeu com a estudiants de Lluís Vives, però hola com a ciutadans adults i benvinguts a la República del Coneixement i les Idees, benvinguts a la República de les Universitats i dels cicles superiors, i gràcies perquè ens heu ensenyat. Gràcies per retornar-nos la dignitat i gràcies per retornar-nos la primavera.